Estic aquí només per dir que el títol d'aquest llibre és tota una intenció. Montjuïc, Parc Central. Parc, espai comunitari en el qual totes les grans ciutats tenen un parc i a més en una posició central. Montjuïc a vegades havia representat una realitat absolutament aliena al que era la ciutat i ara ho definim com a Parc Central. Certament quan un va per la Marina, per la zona franca, i veu que allà es va construint, partint d'una situació industrial, allà es va generant nova ciutat, doncs certament aquesta és una muntanya que cada vegada està més envoltada de ciutat per totes bandes. Per tant, tindrà un posicionament absolutament central. Tenim la voluntat, superant la història, de que Barcelona mai més abandonarà Montjuïc i que, per tant, mai més es tornarà a dir que Montjuïc està allunyada dels cors dels barcelonins. Cultura, esport i natura són les tres grans estratègies a partir de la qual Montjuïc és Barcelona. Canviarem símbols, anem construint nous itineraris, anem aprofundint en una gestió integral de la muntanya i Montjuïc serà accessible. Serà accessible ja per sempre més. I amb això la ciutat haurà integrat definitivament una part entranyable de la ciutat que la va veure néixer, que s'ha construït a partir d'aquesta muntanya.